Això és Diàlegs entre segles, un podcast del MNAC al voltant de l'exposició Zurbarán Sobrenatural, conduït per Judit Méndez. La poètica de la imatge, amb Àlex Mitrani i Andrea Soto. Bé, bona tarda a tots i totes. Anem a començar. Benvinguts i benvingudes a aquest últim episodi del podcast Diàlegs entre segles, un podcast que sabeu que està relacionat amb l'exposició temporal de Zurbarán Sobrenatural. Jo sóc la Judit Méndez, sóc historiadora de l'art i divulgadora cultural, i avui estic molt ben acompanyada per Àlex Mitrani i Andrea Soto Calderón, que de seguida us presentaré d'una manera una mica més formal. Però primer us volia fer una petita introducció al que és l'exposició, perquè suposo que el públic d'avui ja l'ha visitat, però aquelles persones que ens escoltin potser no han tingut ocasió. Llavors us faig 5 cèntims del que és la mostra. És una exposició que parteix d'aquesta voluntat de mostrar per primera vegada 3 peces juntes a Zurbarán, que és aquesta representació de Sant Francesc d'Assís segons la visió del papa Nicolau V, en aquest moment en què, segons la llegenda, el papa baixa a la cripta de la Basílica de Sant Francesc d'Assís i amb el seu sèquit i es troba en el cos incorrupte, amb la pell blanca, amb els ulls oberts, amb els estigmes, i és una iconografia que agafa embranzida i Zurbarán pinta en aquestes 3 ocasions. Per una banda tenim una peça del Museu d'Art de Lió, per una altra del Museu d'Art de Boston i també tenim la del MNAC. Per tant, s'exposen aquestes 3 peces, però també haureu vist que se n'exposen altres de Zurbarán, com són els bodegons, com és el Beato Enrique Susson, com és l'Anyell, per exemple, i aquestes peces entren en diàleg, també amb aquests diàlegs entre segles, amb peces, pràctiques artístiques contemporànies, com són artistes que coneixereu, com Antoni Tàpies o Eulàlia Valldossera, Marta Pobo, Aurelia Muñoz, etc. Tot i així, avui el que ens ocupa és parlar d'un tema una mica més transversal, que no només es troba en aquest tipus d'exposicions, sinó que es trobaria tot el món de les arts visuals, que és aquesta poètica de la imatge o la pròpia naturalesa de la imatge. I per fer això, comptem ara sí amb unes ponents estupendes, que per una banda tenim Àlex Mitrani, que és cocomissari de l'exposició i conservador d'art contemporani al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Avui estàs a casa, no? Gràcies per ser aquí, Àlex. Gràcies a tu. I també tenim, per altra banda, a Andrea Soto Calderón, que és doctora en Filosofia i professora d'Estètica i Teoria de l'Art a la Universitat Autònoma de Barcelona. Les seves línies d'investigació es centren en les transformacions de l'experiència estètica a la cultura contemporània, la investigació artística i l'estudi de la imatge i els mitjans, i així com la relació entre l'estètica i la política. Ha escrit diversos articles acadèmics, capítols de llibres i textos per catàlegs d'artistes. Gràcies, Andrea, per ser aquí. Gràcies. I per començar, començo fent una pregunta a tu, Àlex, i així encetem una mica aquest podcast. Clar, aquesta exposició té un caire força fantasmagòric, místic, que segurament serà una qüestió que anirem repetint al llarg del capítol. Ja entres i veus aquesta tela amb el títol projectat, una llum molt tènua i tota aquesta, evidentment, temàtica sacra entorn a moltes obres. Clar, jo et voldria preguntar, això és una intencionalitat expressa és una de les estructures de l'exposició i, a més, ja et faig una bateria de preguntes per començar. Per què Zurbarán al MNAC i per què aquesta conversa amb peces contemporànies? Doncs en aquesta exposició, a l'hora de preparar-la, vam tenir un debat, diguem-ne, entre les persones que treballaven, que, com sabeu, responen a oficis, ja sabers, molt diferents, del disseny, del coneixement de la història de l'art, de la museografia, de la comunicació. Hi ha molts criteris que s'han de lligar. I els comissaris van tenir una tentació que podria ser mal entesa com a elitista, però que nosaltres volíem defensar. Al principi estàvem pensant a fer una exposició sense textos, sense explicacions. I després
vam ser més raonables i sabem que el públic prefereix que n'hi hagin i les vam fer i certament crec que són útils. Però aquest sí que realment és un cas d'una d'aquestes exposicions en les quals part de la gràcia consisteix en no desvetllar-ho tot, en mantenir el misteri. Es diu que Zurbarán és un artista místic o que representa el misticisme barroc, el misticisme de la contrarreforma, que tot això es pot explicar de manera més històrica. Hi ha un text del catàleg justament que aborda aquesta idea si realment Zurbarán és o no un artista místic. Allò místic és allò que té a veure, que està relacionat amb el misteri. I per extensió, en el nostre context, es relaciona amb el misteri religiós. Però en el fons, del que parla és del misteri. De la mateixa manera que tu ara deies, explicant la història, el relat que dona inici a l'exposició i a la iconografia de Zurbarán, com el papa i el seu séquit entren dins de la cripta de Sant Francesc. Una cripta és un lloc subterrani, secret i misteriós. I aquí tenim la paraula críptic. Llavors, de certa manera, volíem una exposició que en part fos críptica, però no per amagar les cartes, no per posar un desafiament, diguem-ne, culturalista al públic, en el qual persones com jo, que soc d'art contemporani, hagués estat també en absoluta desavantatge, només els erudits. El meu col·lega i cocomissari, el Joan Llegües, coneixen a la perfecció tota aquesta història i aquesta iconografia religiosa, etc., que ens remeten a un context antic. Però el que sí que podem experimentar i el que sí que volíem d'alguna manera traslladar a l'exposició és aquesta potencialitat de l'art i d'algunes imatges per enfrontar-nos al misteri. I el misteri és sempre quelcom que no es resol, que no s'explica, que queda sempre a un mig camí entre allò que està sota un vel i allò que es pot desvelar, és a dir, allò sobre el qual es pot aixecar el vel per veure alguna cosa que mai acabem d'entendre del tot. Per què Zurbarán? Ja ho hem explicat, és perquè hi ha una proposta per part del Museu de Belles Arts de Lió, però sobretot perquè el MNAC, i això de vegades no s'és del tot conscients perquè ens pesa molt aquesta associació amb la col·lecció magnífica d'art romànic, especialment de les pintures rescatades i protegides d'aquest patrimoni de l'art medieval i de l'art romànic, però el MNAC és un museu d'història de l'art que té molts períodes i que també té art barroc. I és cert que potser el període barroc no és especialment brillant artísticament a Catalunya, però sí que forma part de la història estètica de Catalunya perquè, això ho explica el Joan en el seu assaig, és l'art que es col·lecciona, o un dels vestits artístics que es col·leccionen amb més preferència, diguem-ne, a finals del segle XIX i a principis del XX, i que també ajuda a constituir com aquest gust. I finalment, per acabar la tercera part de la teva pregunta, per què relacionar-ho amb l'art contemporani? Primer perquè, ja ho diem, tot art és sempre contemporani. Després perquè hem vist que l'art contemporani podia tenir una funció justament d'agent revelador que ens ajudés a entendre Zurbarán. A més, jo et diré que, això com a persona més propera a la sensibilitat contemporània, he tingut també una revelació zurbaranesca i he entès que Zurbarán és un pintor modern en molts aspectes. És a dir, quan mires de prop Zurbarán, et succeeix que entens com el naixement de la pintura moderna a París, a mitjans del segle XIX, es fa observant i fins i tot copiant especialment la pintura del segle d'or espanyol del segle XVII. Per tant, hi ha una coherència institucional interna, però també una coherència plàstica i estètica que ens porta cap a la contemporaneitat. Zurbarán és un artista molt admirat entre els artistes moderns del segle XX i els contemporanis. O sigui, a mi m'ha sorprès. Amb molts homenatges. N'hi ha moltíssims i realment hem fet una tria molt petita perquè volíem trobar un equilibri entre les peces de Zurbarán i les contemporànies,
però n'hi havia moltíssimes més. Gràcies, Àlex. De fet, volia quedar-me amb una cosa que has comentat i lligar-ho amb una pregunta que li voldria fer a l'Andrea, perquè parlaves d'aquesta qüestió, no, dels vels, d'aquestes coses que queden mig amagades, del propi misticisme. Clar, moltes vegades quan anem a una exposició sovint tenim una actitud passiva davant de les peces, no? Potser contemplativa, i clar, fins a quin punt això és possible, no? Perquè a vegades sembla que aquesta qüestió de les cartel·les o els vinils, que deies que en aquesta exposició hi ha poc text i és així, no? A vegades diguéssim que el llenguatge també, com diu el sociòleg Gils Lipovetsky, parla de que vampiritza a vegades el llenguatge a la pròpia imatge i que hi ha una espècie de jerarquia. Jo li volia preguntar a l'Andrea, perquè tu comentes, Andrea, en els teus escrits que les imatges no només són objectes que es presenten davant nostre, sinó que ens travessen. De quina manera podríem tenir una relació més activa, no? Quines eines ens podrien permetre tenir una relació, imaginar a través de les imatges? Bueno, muchas gracias. Yo estoy, se lo comentaba antes a Alex, muy agradecida de tener la experiencia de esta exposición, porque creo que justamente se trabajan como todas las condiciones materiales para que alguien pueda hacer una experiencia con estas obras plásticas que se despliegan con mucho cuidado, cómo se deja que las obras respiren, que tengan su lugar, que la mirada se ubique, que el cuerpo tenga que ubicarse también en esa opacidad y en esa suerte de atmósfera que ahora nombrabas como misterio o como misticismo, que también es interesante recordar que de alguna manera hay una lectura que no solo tiene que ver con una idea de lo espiritual, sino también con estar abierto a la expectativa de lo desconocido, ¿no? Y hoy día, cuando pareciera que las imágenes, el lugar que tienen es confirmar algo que ya hemos visto o de alguna manera en una cultura tan saturada por el exceso de la repetición de muy poquitas imágenes, nuestro espacio imaginal se reduce de manera muy significativa y pareciera que la imagen tiene que mostrar aquello que es, cuando desde ciertas comprensiones las imágenes, sobre todo en sus estados no elaborados, lo que debieran hacer o lo que generarían sería que cada cual pueda componer su propio poema, ¿no? Que activen en nosotros múltiples imágenes, y en ese sentido yo aquí creo que sigo bastante el análisis que hace el filósofo francés Jacques Rancière cuando dice que nunca estamos pasivos ante las imágenes. Bueno, de hecho yo pienso que nunca estamos ante la imagen, que las imágenes siempre estamos entre ellas, que nos hacen o nos organizan de determinadas maneras, nos interpelan, ¿no? Y siempre vemos a partir de lo que somos, no es como que uno ve solamente por el encuentro que ha tenido, sino por todas las imágenes que hemos visto antes y por todas las experiencias que han articulado las posibilidades que tenemos para ver algo. Por eso a mí me interpela mucho aquello que dice Merleau-Ponty cuando dice que uno no ve una imagen, sino que se ve según la imagen, ¿no? O sea, que una imagen no es tanto algo para ver una cosa específica o para fijar un sentido, sino que el trabajo de las imágenes, o sobre todo este trabajo crítico, podríamos decir, ¿no? O sea, que abre un espacio diferente, que sea solamente el dirigir la mirada hacia un lugar. En realidad, lo que la imagen es como ver a través de, ¿no? Yo por eso a veces digo que lo que importa de las imágenes no es tanto lo que las imágenes muestran, sino lo que las imágenes abren. Y ahí es donde yo creo que sí ha habido como una tradición muy, muy extensa que ha puesto como en una suerte de oposición o de balance bastante asimétrico y jerárquico, en donde las imágenes ocupan un lugar bastante subsidiario en términos de cierta ilustración del pensamiento, ¿no? Y las imágenes son un lenguaje también, evidentemente, pero toda su expresividad o su performatividad o diríamos los cuerpos y las posibilidades de existencia que despliegan
no, quizás tendríamos que desligarnos un poco de cierta obsesión cuando uno va a un museo, que es como qué tengo que ver en la imagen. No hay algo que uno tenga que ver, o qué es lo que esta imagen significa, ¿no? Por eso a veces la tendencia de antes de ver, ahora digo imagen en un sentido bastante laxo, pero antes de ver una instalación o antes de ver una pintura o un dibujo, parece que nuestro cuerpo se inclina al pequeño cartel, ¿no? Que nos indica como unas coordenadas de orientación, cuando quizás lo que esa pieza nos está invitando es a abrir otro mundo, ¿no? Y ahí en ese sentido, el modo en que se trabaja aquí, el caso de Zurbarán, podemos pensar cómo traer esta nueva presencia, ¿no? de estos 3 cuadros que en un cierto desencaje abren la exposición, tiene que ver con cómo sentir su impacto, ¿no? Hay como una dimensión muy táctil, como un contacto, ¿no? La mayoría de las imágenes son más grandes que el tamaño de nuestro cuerpo, entonces tienen como cierta realidad inmersiva, como diríamos hoy día, ¿no? Y ahí también es muy interesante cómo en el contexto, ese vínculo con la espiritualidad, hay también una sensualidad, una dimensión erótica de lo divino, en donde misticismo, esoterismo y diríamos aquí en este caso toda esta dimensión estética a la que estamos haciendo alusión tiene que ver justamente con ponernos en una disposición hacia una relación diferente. És molt interessant el que dius, Andrea, també per aquesta qüestió de que per poder viure una evolució a través de les imatges s'ha de donar un context que així ho permeti, no? I això té molt a veure amb la pròpia exposició, com és una exposició que sembla que ja et convida a visitar-la amb un ritme força desaccelerat, no? I d'alguna manera tractar de vincular-nos a la imatge d'una manera porosa i pausada. Jo et volia preguntar, Àlex, perquè deies una qüestió en relació a la inauguració de la mostra que em va fer, no? Vaig pensar, ostres, això m'agradaria que sortís al capítol, que és aquesta diferència entre l'era de l'art i l'era de la imatge. No sé si ens podries parlar una mica més d'això i com potser això es relaciona amb Zurbarán, no? Bé, jo mencionava, però això no és una idea meva, és d'uns teòrics de referència. A propòsit de Zurbarán, la menciona Stoichita, Víctor Stoichita, en un assaig que té justament sobre la sèrie que fa Zurbarán, sobre el tema de la Verònica, de la imatge veritable, de la impronta de Déu sobre un llenç o sobre una tela, però ell l'aprèn en realitat de Hans Belting, que és un dels grans teòrics de la imatge, que té un assaig, es titularia, si traduïm al català, és Imatge culta, una història de la imatge anterior a l'era de l'art. És un llarg assaig en el qual ell parla sobre com funciona la imatge en l'època essencialment medieval, fins al primer Renaixement, en la qual té una funció associada al cristianisme de caràcter, sobretot, diguem-ne, litúrgic i religiós. I com aquesta imatge, que provoca tota una sèrie de controvèrsies, de disputes ideològiques i polítiques, perquè es tracta de saber si aquestes imatges tenen alguna mena de legitimitat o de realitat, de validesa, per tant, per explicar el món o per comunicar-nos amb la divinitat, com aquesta manera d'entendre la imatge i aquestes polèmiques es van desfent a mesura que apareix la secularització i de cop apareix una altra capa de la imatge o una altra funció de la imatge que correspon a l'era de l'art. De fet, nosaltres utilitzem l'art per referir-nos no només a les imatges, sinó també a l'art literari o l'art musical, diguem-ne, amb altres formes de la percepció que no tenen tant a veure potser amb les il·lusions de la fantasmagoria, amb il·lusions sensibles, sinó més imaginades. I, de fet, Belting diu en un moment donat que es passa d'una imatge material a una imatge imaginària, una imatge imaginària, que és una mena de redundància per explicar aquesta mena de superpoder que tenen les imatges quan l'art adquireix aquesta autonomia i esdevé la tècnica i el mitjà per posar en funcionament
aquestes construccions que exciten el nostre pensament i de vegades també el confonen, no? Que de vegades també el desorienten. Jo havia portat una cita que volia fer de Victor Hugo, justament, que no té... I me l'he portat en francès, la llegiré així, la traduiré sobre la marxa. És d'un llibre que es diu Els treballadors del mar. Els treballadors del mar. Els treballadors del mar. Vale. Les travailleurs de la mer. I llavors fa una reflexió, ell, Victor Hugo, que és un representant d'aquesta ideologia del progrés en el seu moment àlgid, en el segle XIX, i de la qual encara ens queden coses, o rutines, o records en la nostra època, i diu, el cos humà podria ben bé no ser més que una aparència, més que una aparença. Amaga la nostra realitat. S'espesseix, agafa espessor, agafa densitat, agafa cos, sota la nostra llum i sota la nostra ombra. La realitat és l'ànima. I això és una cosa que en Victor Hugo i en alguns romàntics es veu molt. Ells parlen del fenomen de la societat de masses, de les classes populars, d'aquesta entrada en el món modern i al mateix temps estan constantment lligant-se a aquesta persistència d'algun nucli de veritat que és de caràcter misteriós o religiós, encara que estiguin desarticulant o desmuntant els sistemes de poder associats amb la religiositat. Diu, si parlem absolutament, el nostre visatge és una màscara, el veritable home és aquell que està sota de l'home. Llavors, això em feia pensar també, comparant aquesta consistència de les imatges, en un moment que és difícil de traduir, tot i que hem fet dos vídeos que es poden veure a l'exposició, que és com vam tenir el privilegi d'assistir al procés de restauració del Sant Francesc de Zurbarán. Perquè volia, no sé, això us ho he d'explicar, diguem. Es veu en part en el documental, perquè els documentals són molt explicatius i molt freds. A mi també em passa, les condicions que tu dius físiques, la relació espaial i corporal que tens amb les imatges condiciona molt la percepció de la imatge, moltíssim, fins i tot els experts, els suposats experts, que les veiem també, jo els quadres els veig a sales, o fins i tot a les reserves els veig en vertical, els veig com els veiem nosaltres aquí, amb aquesta disposició. Però quan es restauren, estan com els malaltons, pobres, quan tu estàs malalt, que et posen en la llitera, al quiròfan. Llavors, ja d'entrada, la llum aquella és molt diferent. I tota la teva dignitat, tota la teva elegància que tens quan estàs dret o assegut, de cop la perds quan estàs a l'hospital estiradet, que és quan t'han de cuidar. De cop la vulnerabilitat està molt present. Llavors, de cop, aquest objecte, aquesta presència, aquest Sant Francesc, miraculós, prodigiós, renascut, estava estirat. Però és que, a més, després, quan el restauren, no sempre el tenen vertical, perquè a més no és confortable, sinó que el tenien vertical, però girat. I clar, estirat, diguem-ne. O sigui, un moviment de 90 graus d'aquests amb l'edició de la càmera. I la percepció és molt diferent. O sigui, de cop veiem que el que fa Zurbarán, que és que només està gestionant unes taques, només està generant un joc d'ombres i de llums extremadament abstracte. Quan el mires de prop, realment, si no mires el rostre, és que no hi ha res. Només hi ha una mica d'ombra, una mica de llum, tot és intangible, però al mateix temps aquesta intangibilitat, i és la meravella que té la pintura, és física, és material. I és la gràcia que té, també la fotografia té una gràcia específica, un encant específic, un interès específic. No sé, les imatges digitals també en tenen una altra, llavors hi ha defensors, a nivell més popular, el Liu Chun-han, que parla d'això, sobre quina és aquesta realitat física de la imatge contemporània, però és que, clar, el Zurbarán i aquests pintors barrocs que van arribar a aquest realisme tan sorprenent, que és quasi, com dèiem, miraculós, treballàvem amb els materials més elementals i més naturals. I va ser preciós quan la Carme Ramells i el seu equip ens van dir, mira, hem trobat, tenim una dada que ens confirma, que ja ho sabem, que el nostre Zurbarán és original per la pinzellada, per la tela, per moltes coses. No hi havia dubte d'això, no? No hi havia cap dubte, no hi havia cap dubte. Però clar, és preciós quan et diuen entre la matèria
que s'ha utilitzat pels pigments, hi ha fang del Guadalquivir. No? Hi havia fang del Guadalquivir, o sigui que confirmava que això estava pintat a Sevilla, on tenia en aquella època Zurbarán al seu taller. Llavors aquesta cosa, aquest prodigi, el miracle de la imatge que ha estat fet amb fang, material, que té també una dimensió mítica i teològica, també, amb el qual es modela la realitat, es modelen els cossos, i de cop aquella imatge que no té corporeïtat ha estat modelada amb fang, i aquesta em sembla com una imatge preciosa. Tota l'exposició parla sobre aquesta paradoxa entre el caràcter d'aparença enganyosa de les imatges i la seva realitat física, material i humana. Que bonic això que ens expliques, Àlex, i gràcies per també aquests entresijos d'aquest procés també de restauració, que de fet també s'explica en sala, per tant és una qüestió que us recomanem a visitar. Volia seguir reflexionant entorn a aquesta naturalesa de les imatges, fent una pregunta, Andrea, perquè clar, sovint segurament tenim en ment aquesta frase que estem en la societat de les imatges. A vegades em passa fins i tot, per fer un exemple molt planer, tornes a casa, potser t'has passat el dia a Barcelona davant de la pantalla, davant del mòbil, davant del que sigui, i has rebut una espècie de bombardeig de cartells publicitaris, fins i tot de reels d'Instagram tractant-te de vendre productes, marques, etc. A més, imatges molt literals, amb una qüestió que ja saps molt bé què et volen dir de manera molt ràpida i eficaç. I, clar, Andrea, en els teus escrits parles de que sí, que tenim potser accés d'alguns tipus d'imatges, però que aquests són pobres en significat i que en canvi tenim escassedat d'altres tipus d'imatges. I et volia preguntar, són acas les pràctiques artístiques les que podrien ser encarregades de suplir aquesta escassedat? Yo pienso que, desde hace bastante tiempo me interesa mucho la reflexión en torno a las imágenes como con cierta reivindicación del derecho a la opacidad, justamente porque quizás una de las mayores tiranías de nuestra época es la tiranía de la transparencia, como trabaja Emmanuel Aloa, siguiendo justamente a Merleau-Ponty. Y quizás ese exceso de luz es precisamente así como podríamos pensar en una analogía o metáfora que podemos llevar hasta donde queramos, así como las luciérnagas empiezan a extinguirse justamente por el exceso de luz. Quizás justamente nuestra imaginación se empobrece o se debilita por ese mismo exceso de luz, porque las imágenes necesitan opacidad en el sentido bastante amplio para poder gestarse, para poder crecer. Esa opacidad tiene que ver no solamente con las condiciones de luz material más evidentes, sino también con una opacidad en un sentido más poético, pero también en el sentido, diríamos, de poder hacer imágenes que no tengan que estar orientadas a realizar, a transmitir un mensaje específico, o como la mayoría de las imágenes que funcionan en la industria cultural, que son imágenes que justamente a partir de sus apariencias, crean realidad, porque las imágenes no son solo representaciones de la realidad, sino que crean realidad. Y hay imágenes que tienen la potencia de introducir en la vida una posibilidad que antes no existía. Entonces, pienso que las imágenes muchas imágenes, no todas, pero sí que pienso que hay algo en la práctica artística que aún existe ese deseo de juego o deseo de probar con las formas, empujar a las formas a ir más allá de sí, si nos fijamos, los modos del tardo capitalismo organizan nuestras formas de vida, nuestros gestos, precisamente a partir no solo de las plataformas, informan nuestra vida. No siempre somos conscientes, pareciera que tiene que ver con la ideología, tiene que ver solamente con los discursos, cuando en realidad la ideología es profundamente superficial, O sea, la mayoría incluso de las consistencias imaginarias y de las ideas que tenemos entran por la superficie. Por algo la publicidad, el diseño, o todo lo que conocemos como esa cultura de la imagen invierte tanto en la creación de imágenes. Y mi pregunta es, ¿dónde están esas imágenes que contestan a aquellos imaginarios que se han hecho dominantes? Porque evidentemente es una infraestructura
técnica muy poderosa, pero al mismo tiempo las personas a pie de calle nunca habíamos tenido tanta capacidad de participar en las imágenes, ¿no? Entonces, pero esa participación es muy compleja. Entonces, a mí me interesan esas formas o esas prácticas artísticas, por una parte, porque tienden hacia lo incalculable, a una relación con lo incalculable, cuando la mayor parte de las lógicas actuales lo que hacen es cómo poder hacer nuestras conductas más predecibles, no solamente para prever cuáles son las formas de consumo que vamos a tener, sino también como una tendencia a la automatización de la vida. Y eso es lo que, entre muchísimas razones, ¿no?, lo que nos lleva a las circunstancias en las que estamos, que nos impide imaginar una posibilidad o un futuro que no sea un futuro catastrófico. Entonces, esas imágenes que pueden, diríamos, no solamente ser imágenes como sin deseo, sin esperanza y sin sueños, ¿no?, porque incluso hay una captura de nuestro mundo onírico, yo pienso que hay algo, ya digo, sin romantizar demasiado, porque efectivamente lo que conocemos como práctica artística también está muy mediado por el mercado del arte, por una serie de circuitos de los que no se sustrae, pero diría que tiene ese espacio en donde la imagen no está hecha para algo, no tiene un sentido productivo inmediato, no hay, ni tampoco hay un para qué. Por eso antes decía que quizás, respondiendo a tu pregunta anterior, también, ¿no?, lo que nos articularía en una relación distinta con las imágenes, o lo que las imágenes, quizás ciertas imágenes piden de nosotros, es una disponibilidad distinta, no a querer devorárselas, consumirlas tan rápidamente y tener que entender todo lo que pasa ahí. A mí me gusta mucho aquello que dice Lucrecia Martel, dice: no sé por qué al cine se le exige ser comprensible, fácil, digerible, etcétera, cuando dice las experiencias más importantes y más complejas de la vida no lo son, como la muerte, el amor o la vida misma. O sea, entonces como que a veces parecía que estuviéramos consumiendo como una suerte de catálogo, ¿no?, que valoriza, nos valoriza en el supermercado de la visibilidad, y nos relacionamos así con esas prácticas. Pero no me interesan, o sea, diría que me interesan esas prácticas artísticas como formas de contagio, o cómo pueden crear otros modos de comunicación con imágenes como más bastardas, en el sentido de que no tienen una procedencia, diríamos, de lo que se considera como las bellas artes o una producción plástica y resolución formal muy acabada, sino también esas imágenes que se producen y que sostienen a muchísimas comunidades, porque que son ricas en formas y que aún mantienen una multiplicidad de variaciones, y que no tienden a concentrar una imagen única. Entonces, pienso que ahí hay como un trabajo bien importante. A veces solo necesitamos más tiempo, ¿no? Creo que había un estudio que hacía en un museo cuál es el tiempo de contacto que se tiene con las obras, y creo que no llega a los 17 segundos. Entonces, claro, viendo este trabajo de Zurbarán, cuando en realidad necesita verlo, volver a ver, y hay algo que te mira, ¿no?, que no tiene que ver con el orden de lo que tú buscas, sino que hay algo del cuadro que te interpela, no pasa por esa lógica de causa-consecuencia que se dirige hacia una comprensión definitiva o una comprensión cerrada, como estaba diciendo al comienzo Alex. Entonces, pienso que ahí hay como un trabajo bien rico, y por eso parece paradójico afirmar el derecho a la imagen en una sociedad en la que parece que estuviéramos saturados de imágenes, ¿no? Pero es que creo que hemos sido expulsados de nuestra creatividad. Entonces, pienso que hay una disputa imaginaria que es muy importante, que incluso cuando se habla de procesos de emancipación o procesos de transformación social, se habla de ocupar los lugares, ocupar el discurso, pero no de ocupar las imágenes. Entonces ahí es donde, para mí, las imágenes del arte, llamémoslo así en un sentido amplio, lo que hacen es abrir nuestro campo imaginativo o este campo de misterio, ¿no?, en donde pueden crecer
figuras y formas indeterminadas. M'ha agradat molt això que deies també de la disposició, no? Per nosaltres pensar-nos també com a públic i per veure de quina manera podem tenir una actitud diferent davant d'aquestes imatges. També m'ha recordat una qüestió que parlàvem amb Amor Rumor a l'anterior episodi del podcast, que Edu Rubio deia igual ens hauríem d'imaginar les pintures o els llenguatges visuals com si fossin persones tímides, no? D'aquelles que potser te les has d'escoltar amb cura, de manera una altra vegada, repetim la paraula, no? Pausada, per veure què ens han de dir, sobretot doncs, potser augmentant aquests segons que comentaves, no? Potser més de 17 segons són bons per potser vincular-nos amb la imatge d'una altra manera. També has esmentat una qüestió sistèmica, no? De la qüestió del tardocapitalisme i com jo volia introduir un tema però d'una manera molt concreta, no per parlar-ho de manera àmplia, però és tota la qüestió de la intel·ligència artificial, que segurament esteu fartes, no? de pensar en tot això, però sí que és veritat que sembla que la pròpia intel·ligència artificial ja serà generadora d'imatges, no? De fet, més o menys innovadores, i això és una mica el que volia abordar també, Àlex, en tornar a veure què penses de tot això, perquè en quin lloc queda el treball artístic si posem en dubte aquesta idea d'innovació constant, no? A més, tens una frase que m'encanta, que és pel capitalisme allò vintage és el que va passar ahir. Llavors, com ho penses, aquest tema? Mira, bé, jo ara entraré. Respecte a la IA, soc com tots vosaltres segurament aquí, soc un espectador. I en tot cas, treballo sobre unes imatges realment anteriors a aquesta tecnologia. Sí, permet-me que faci un petit incís, perquè sobre aquesta qüestió que dèieu del timing, realment nosaltres ho pensem, ho tenim en compte. Del timing davant d'una obra, dius. Davant d'una obra. Sí. Aquesta és una exposició, ara ho puc dir perquè queda un mes d'exposició, però ja en portem 2 i veiem com està responent el públic, que en general, diguem-ne, està molt satisfet. Li pot agradar més un artista una obra o una altra, però en general està molt satisfet, no? Però jo haig de confessar que estàvem una mica inquiets perquè l'exposició no té un gran nombre d'obres. No? I això era una aposta que la volíem fer però que no és fàcil. O sigui, això és una exposició gran, en el sentit de la complexitat de preparació és realment important, des de començar per la restauració i els préstecs i després en l'espai també, no? Tenim la sala més gran, no? D'exposicions temporals del museu, però en canvi el nombre d'obres, algunes, la instal·lació de l'Ola Valdosera té unes dimensions molt grans, però és una obra. Estem parlant de 26 obres. Ara ho puc dir, al principi no diem que potser el públic no vindrà per veure 26 obres. Ara ja veiem que funciona i estan perfectament contents. No? I llavors la idea, en el fons, era una mica aquesta. I vam demanar al Lluís Pera, el dissenyador, dic, escolta, pensa bé un disseny que faci que quan hagis acabat puguis tornar a començar molt fàcilment. És a dir, que no siguis expulsat de la sala, perquè aquí segurament la idea és que al principi, per això Sant Joan de la Creu, no? Al principi no entenguis res i ho hagis de tornar a mirar una segona vegada. I això estava fet expressament. Llavors, en realitat, idealment, 26 obres, no? Si les mires 2 minuts, que és molt més, és molt poc, però és molt més del temps que sovint es dedica en els museus. Jo treballo en un museu i a mi em fa molta ràbia aquesta cosa de pagar i després d'anar corrents, no? Passar corrents davant de les obres. No? És com si anessis a un... Perdoneu que ara rebaixo el nivell de la conversa, de la teoria a la pràctica, no? Però és com si anessis a un restaurant de no sé quantes estrelles i paguessis, no sé, una fortuna i haguessis de menjar a peu dret. A peu dret és genial per una canya i unes olives, però t'indignaries, dius, escolti, que em tornin els diners. Llavors, jo tinc aquesta sensació a vegades en els museus, per això també era molt important posar llocs per seure, no a tot arreu, però en alguns espais, perquè hi hagués aquesta lentitud deliberada. I jo crec que, i a partir d'ara m'ha quedat després d'aquesta exposició, una exposició de 25 obres, per dir-ho així, o una mica més, que te les mires de debò, és una exposició d'una hora, i una hora és perfecta, com aquest podcast. És un temps allò que almenys algunes generacions aguanten perfectament la nostra atenció i seria l'ideal. Respecte al que deies de la IA, potser no tant de la IA, sinó del concepte d'innovació. És a dir,
És una mica això que et deia, no? És a dir, com encaixa la pràctica artística si posem en qüestió tota la idea de la innovació, que potser és un mite que ja es va desbancar, no?, al segle XX, però per parlar-ne, per portar aquest tema aquí. Clar, bé, aquesta idea de la innovació contínua que forma part del relat fundacional de la modernitat, d'aquesta la cerca d'allò nou, que diuen els poetes al XIX, és fonamental. I no és que sigui impossible, però sí que és cert que està una mica sepultada sota una llau de micronovetats i de falses novetats. Tampoc tinc un problema amb la falsedat, perquè a mi em fa també ser sempre posar-nos en la situació de denunciar la falsedat de la realitat per part de qui ho fa és una certa pretensió, no sé, una mica de superioritat. Al cap i al fi, tots són construccions ideològiques, aparells imaginaris que la societat construeix. L'únic que ha de tenir és saber que són construccions i que les pot modificar, que les pot canviar i que no et siguin imposades. Però sí que és cert que d'alguna manera ens sentim com, a vegades em sento com superat o atrapat en aquesta mena de sorres movedisses de la micronovetat constant, que en realitat ens produeix una sensació de déjà vu. Jo crec que estem entrant al segle XXI, estem a l'època del déjà vu. Estem enganxats veient reels de coses que ja els hem vist un munt de vegades. I hi ha molt petites variants i no sé per què ens continua atrapant. Formem part d'una era, i per apropar-nos a l'exposició, d'una cosa que uns teòrics van parlar ja fa molts anys, als anys 80, però que amb la IA s'ha accentuat, que estem en una època neobarroca. Ho deia el neocalabrès, estem en una època neobarroca. Hi ha molts barrocs possibles, també. El barroc no vol dir que tot sigui amb color recarregat, hi ha un barroc clàssic també, però estem en una època, sí, potser d'un cert excés de la retòrica, d'una primacia de la sensualitat i de l'hiperrealisme. Llavors, ara jo potser ho simplifico tecnològicament, és un canvi de paradigma molt més important per l'autogeneració, però en definitiva la IA, amb aquesta capacitat que té per crear succedanis, còpies i succedanis, que poden ser de vegades pastitxos, que poden ser de vegades creatius, però haurien de veure sobretot política i econòmicament el que representen respecte al respecte del treball, no dic la propietat ja intel·lectual, sinó el treball de les persones i, per tant, la seva dignitat i la seva identitat. En aquest sentit, la nostra època sí que està marcada per aquesta saturació, amb aquesta imatge d'una obra del Gerhard Richter, d'aquesta sèrie de les fotografies sobrepintades, les overpainted photographs que va fer, i com convivim constantment amb aquesta confusió i aquesta superposició d'imatges que ens porten amb aquesta dispersió de l'atenció i aquesta inacció. Però sobretot m'agradaria, sí que et volia demanar abans, que posessis la imatge de Massats, aquesta fotografia d'aquesta senyora, això és als anys 50, i és una senyora que està acabant l'encalat d'una casa, d'una construcció popular, d'aquesta arquitectura, diguem-ne, ibèrica que connecta pràcticament amb l'antiguitat, amb l'antiguitat grega, podríem ser a Creta. És una imatge preciosa, és una imatge tecnològica, algú ha observat i ha captat amb la càmera aquesta realitat d'una relació molt física, molt tangible, molt manual, amb el traç, amb la línia, que construeix, que defineix l'arquitectura. L'arquitectura aquesta es veu perquè els volums són molt clars, però també perquè hi ha la blancor, hi ha aquest perfilat de les finestres, de les portes, aquí del límit entre el terra i la paret. I d'alguna manera ho trobo una imatge preciosa, perquè veiem aquesta mena de Barnett Newman o de Malevich fet des de l'ofici, des de la tradició i des de l'acció més física. I d'alguna manera és una imatge que us la suggeria perquè ens porta
també una de les possibles vies per rehabilitar la imatge i el nostre lloc en el món, que és aquesta connexió amb la manualitat, amb el treball i amb l'anonimat. I la materialitat, imagino. Sí. Un anonimat, diguem-ne, disculpa, No, un al anonimat humà, personal, diferent de l'anonimat de la intel·ligència De la artificial, màquina. de l'estadística, de l'explotació, no sé, com la pesca descontrolada del treball real de les persones reals. De fet, volíem prendre també una cosa que deies d'aquesta sobreproducció d'imatges en les que estem, perquè, Andrea, en el teu llibre Imágenes que resisten, parles que, clar, estem en un moment on nosaltres, com ciutadans, ciutadanes, clar, gairebé tothom té un telèfon mòbil, no? I som les majors generadores d'imatges constants gairebé cada dia. Vull dir, potser és estrany el dia que no fas una foto a alguna cosa. I, a més, fotografies que després segurament no tornes a recuperar a la galeria d'imatges, no tornes a veure tot allò que has fotografiat. I, clar, jo crec que és pertinent assenyalar una de les teves consideracions entorn a les potencialitats polítiques de les imatges, i planteges sovint una pregunta que és: com seria una crítica al món actual moguda pel règim de visibilitat? O el que també podríem dir, com avançaríem com a societat si exploréssim la força de les imatges com a potència a canvis polítics? Ojalá tuviera una respuesta directa a eso. Gracias, Judith. Yo creo que, bueno, hay... No sé si puedo decir esto en pocos minutos. A ver, hay como una relectura que estoy haciendo de ciertos textos que han sido básicos de la teoría crítica, justo como el conocido, bueno, a lo mejor solo es conocido dentro del ámbito de la filosofía y uno cree que es conocido para todo el mundo, pero creo que sale más allá del campo de la filosofía, que es el texto de Adorno y Horkheimer sobre la industria cultural, ¿no? Como engaño de masa, y muchas veces ese texto ha sido leído como un texto que está haciendo como una crítica a los medios o al surgimiento de los nuevos medios, o está haciendo una suerte de denuncia del adormecimiento de conciencias. O sea, para responder directamente, y yo pienso que ese texto no hace eso, sino que ese texto, el énfasis fundamental es plantear la paradoja entre trabajo y placer. Y eso es, ¿cómo es posible, ¿no? Este texto que está escrito en 1940, que una sociedad que ha logrado generar el mayor nivel de avance tecnológico para dejar de trabajar haya crecido en idéntica proporción, o sea, el trabajo no haya perdido la centralidad que tiene en nuestras vidas y que sigue organizando la vida y que es tan hostil con el placer? Es tan hostil con el deseo, ¿no? Porque pareciera que eso no tiene una directa relación con lo que estás planteando, pero justamente en ese texto Adorno y Horkheimer consideran que el mayor movimiento crítico tendría que ver con introducir una fuerza negativa, en donde una fuerza negativa no es una oposición, sino como una fuerza de apertura, ¿no? Ante, dicen ellos, el elogio de acero de nuestro tiempo, ¿no? Cuyos monumentos muchas veces son sombríos edificios de viviendas, centros comerciales de ciudades desoladas, en donde la cultura marca todo con un rasgo de semejanza, ¿no? Que yo, que no soy para nada tecnófoba ni tecnofílica, siempre hemos imaginado gracias a la técnica, o sea, tecnoimaginamos, ¿no? Y obviamente los nuevos desarrollos tecnológicos nos ponen ante el desafío de cómo se transforma nuestra imaginación con la creación a partir de la así llamada inteligencia artificial, que daría sin duda como mínimo para otro podcast. Pero que me interesa mucho eso de que marca todo con un rasgo de semejanza, porque justamente las imágenes que se generan a partir de la inteligencia artificial tienen que ver con cuando se detectan campos de semejanza, ¿no? De alguna manera, si hay una imagen que no logra entrar en un campo, la inteligencia artificial no la capta para
poder generar otra imagen. Entonces me parece muy interesante porque me pregunto yo cuáles son esas imágenes que podríamos crear que la inteligencia artificial no pueda captar para generar otra imagen, ¿no? Ahí habría como, me parece que para mí el modo de resistencia en esta clave contra ese mundo marcado por los rasgos de semejanza, ¿no? En la mayor parte de los modos de formas de vida que se imponen, tendría que ver con cuidar, con cómo las imágenes, cómo levantar imágenes que estén a la cura o al cuidado de la multiplicación y la multiplicidad del mundo. Justamente de la diversidad y su diferenciación. Cuando hoy día, o sea, la igualdad es la diferencia, o sea, la igualdad lo que debiera garantizarnos es que cada cual pueda vivir su propia diferencia. Entonces, pienso que ahí me parece muy importante cómo tratar de, con movimientos pequeños, tal vez, a veces como gestos muy menores, a mí me parece que hay gestos como o que pueden ser operativos o que pueden ser a veces en un espacio expositivo, tiene que ver con bajar la altura de un cuadro o ponerlo en otro lugar para que ya cambie las posibilidades. No quiere decir que eso garantice que se vaya a dar una relación, pero cambia las posibilidades de esa relación. Entonces, de alguna manera que active en nosotros ese deseo de articular otro tipo de imágenes que no son tan fácilmente fagocitables, pero que una vez más para mí la crítica no tendría que ver con que denuncien ese mundo, sino que articulen un deseo distinto, que pongan a operar un deseo distinto, una economía libidinal, diría Lyotard, ¿no? Diferente, o sea, un modo de organización de deseo de una comunidad con otro tipo de agregación que no sean agregaciones que se forman solo a partir de estos modos productivos en los que estamos inscritas y que conocemos. Entonces, obviamente nuestros hábitos hacen que cuando uno incorpora un hábito, es razonable tener hábitos porque nos hacen bajar el nivel de vigilancia y poder vivir con menos ansiedad el día a día, ¿no? Pero los hábitos también cierran nuestra percepción diferencial, inhiben la capacidad para percibir esos pequeños detalles en donde la vida puede abrirse de otra manera. Entonces, de hecho, cuando antes hablaba de esa disposición, yo no quisiera hacer como un nuevo elogio a la contemplación de las obras de arte, no es una situación contemplativa, sino que esa disponibilidad o esa disposición quizás pasa justamente por como ser más permeable a esa experiencia. Me acuerdo en un diálogo con el artista Marc Larré, me contaba algo que es muy evidente, ¿no? que es que justamente las superficies en las cuales puede haber como una impresión, ¿no? Son aquellas que son más porosas y que son más receptivas. Entonces mi pregunta sería, ¿cómo trabajar nuestras condiciones de receptividad, ¿no? Con aquello que no está hecho en una única dirección? Entonces, un ejemplo muy básico sería que un neumático se queda el rastro en la arena, si la arena está húmeda, de manera mucho más fácil que cómo puede quedar el rastro de ese neumático en un pavimento que está súper seco, en donde no hay porosidad y no es receptivo a aquello con lo que está entrando en contacto. Entonces, esa receptividad no siempre, a veces tiene que ver con el tiempo en términos de duración, que no es lo mismo que el tiempo cronológico. Es verdad que a veces algo de un vistazo en 5 segundos uno se puede enamorar y le puede cambiar la vida, ¿no? O sea, que esa disponibilidad, ese tiempo o ese estar en las cosas, estar en esa disposición con la vida, no tendría que ver tanto como con el tiempo que podemos cronometrar, sino con ejercitarnos en otras formas de experiencia. Y eso a veces pasa por como desestereotipar nuestros gestos, que se han inscrito en las formas del trabajo. Por eso también la adaptación a estos dispositivos, lo primero que ocupan es la palabra justamente adaptación, ¿no? Que nuestro cuerpo se adapte a esa relación con el mundo. Entonces hay casos como en el cine, en el arte, ¿no? Que todo lo que hacen a veces como dice, pero esto es un absurdo, no sé, uno ve una película bueno, ahora no quiero dar nombres específicos, estaba pensando en películas o en series porque es como
quizás el modo en que se consumen más imágenes aparte de estos reels de ciertas plataformas. Pero pienso que, por una parte, no negar yo disfruto mucho viendo imágenes, o sea, ese deseo de imagen. La cosa es qué nos permite ver esa imagen, ¿no? O qué relación habilita. Entonces ahí es donde yo pienso que es muy importante esa disputa, y las imágenes que resisten tendrían que ver con trabajar con lo que se nos resiste también, no solo en una idea tradicional de cómo se ha entendido la resistència. Abans d'anar amb les recomanacions finals, perquè ens encantarà veure com engrandim també el podcast cap a coses que podrem veure en un futur, et vull preguntar, Àlex, si tens alguna cosa que vulguis afegir, que no vull que quedi cap idea per dir alguna qüestió, si no podem anar anant-nos-en cap al final. Em sembla que anem justos de temps, no? Per això dic, ja anem cap a les recomanacions. Com que tenim l'exposició... Sí, tot el que... Tot sí, podem... Exacte. Bueno, mireu, quan hem fet tota aquesta estructura del podcast volíem acabar amb unes recomanacions per part de les dues ponents per veure doncs, quines coses podien il·lustrar això que ens anaven dient. Si voleu podem tornar a posar la música de l'inici i així ja anem una mica tancant la sessió. O sigui que, Andrea, quan et demanava la teva recomanació em deies tot un seguit de qüestions relacionades amb la ficció. No sé si ens vols explicar una mica més. Sí, yo creo que así como ahora estamos hablando de ese empobrecimiento de nuestra vida espiritual, que muchas veces la espiritualidad se vincula como con una situación religiosa específica, esa es una de las tantas maneras de vivir la espiritualidad, pero creo que hay como que la espiritualidad tiene que ver con esa relación de lo incalculable. Entonces, a mí, o al menos en este momento, por las prácticas artísticas que estoy más interpelada, no son por aquellas que me dicen qué es lo que tengo que ver en la pieza, sino por esas que alimentan un deseo de ficción. Y entonces, por eso, bueno, pensaba, se me vino muy rápidamente este trabajo de Laura Citarella, ¿no? De Trenkelauken, o de Ostende, o algunas de sus películas que son, pensaba en sus películas, pero porque reúnen muchas capas, ¿no? Reúnen capas que tienen que ver con la historia de la pintura, de la literatura está muy presente, la música, el sonido y todo lo que se reúne ahí, u otros tipos de trabajos así como muy en otro registro, como podría ser el de la Chola Poblete, ¿no? Que de alguna manera, o de la artista colombiana Laura Huertas Millán, pienso que de alguna manera dan cuenta de ese carácter sísmico que tienen las imágenes, que como dice Marie-José Monsain, pueden fragilizar lo que consideramos como real, introducir un potencial diferencial para hacer que crezca o que se anida esa vida que está por venir. Gràcies, Andrea, per aquesta recomanació. Àlex, vaig amb tu. Bueno, hi havia algunes imatges més també relacionades amb el que esmentaves, però digue'ns, per què això d'aquí? Sí, a veure, potser coneixeu aquest espai, que és la sala de reflexió que Antoni Tàpies va crear, que està actualment al campus de Ciutadella de la Universitat Pompeu Fabra, que malauradament s'obre massa poc sovint, i que hauria de tenir més ús, no? I més funcionalitat. I naturalment hi hauria molts artistes contemporanis que ens portarien o cap a aquestes situacions de contemplació i de silenci, o també de reflexió, tant sobre les imatges com sobre la matèria. I penso en Ignasi Avellí o en Lucía Cepino. Però, si em permets, jo potser la recomanació que faria més relacionada directament amb l'exposició seria un referent una mica més antic i sobretot molt sentimental, per també trobar una balança a la reflexió teòrica i entrar en un terreny de l'empatia emotiva a través d'una figura que va inspirar Zurbarán i que va inspirar a tants artistes i que està, diguem-ne, en tot el relat d'aquesta exposició, que és Sant Francesc. De totes les versions en literatura i en cinema que s'han fet sobre Sant Francesc, no sé, per mi la fonamental és la pel·lícula, ja em sembla que és del 51, de Roberto Rossellini, Francesco Giugliare de Dio, que ens mostra la vida
una part només de la vida quotidiana d'aquest sonat, d'aquest personatge que se sent empès a una comunió absolutament radical i revolucionària amb el món, amb la natura i amb la humanitat. I que això, que òbviament és un referent, molt occidental, religiós, però en aquesta pel·lícula jo crec que emociona i pot ser, com es diu ara, inspirador i en tot cas fer-nos passar un parell d'hores en comunicació amb aquesta necessitat que tenim de sentir-nos nosaltres mateixos davant d'aquest allau de simulacions i de cant de sirena propis de la nostra societat de consum. Molt bé, moltes gràcies. Aquesta és la peça que esteu escoltant del compositor barroc José de Nebra i res, m'agradaria agrair-vos moltíssim aquesta estona, el compartir sabers, que ens hagueu explicat les vostres reflexions entorn a aquestes qüestions que han anat sortint. També donar-vos les gràcies a vosaltres, al públic en sala, recomanar-vos l'exposició si és que no l'heu vist, s'acaba el 29 de juny, per tant encara teniu una mica de temps i bé, aquí tanquem aquest podcast de diàlegs entre segles que esperem que hagi estat molt enriquidor. Gràcies. Diàlegs entre segles, un podcast del MANAC.